Bé, està començant a arribar. Són més o menys entre 2 i 3 quarts de 5. Com es pot sentir pel cap d'aigua, si està plovent. Arriba al final, aquesta cama és bona, és per fer fotos, no vídeo. Bé, farem unes quantes fotos, com contrasta amb la blancor que hi ha cap al nord. Hòstia, m'estic mullant.